L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 27 de novembre a les 9 del vespre o bé el diumenge dia 1 de desembre a la mitjanit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. L'actualitat tecnològica amb la Federació Catalana d'Empreses de Telecomunicacions i el seu gerent, Guillermo Canal. Freqüències i horaris al món de l'ona curta amb Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tecnologia i meteorologia amb el biòleg i meteoròleg Sergi Corral de Meteoclimàtic. Tecnologia social amb Lluís Miret de la Fundació .cat. Reflexions sobre el món de la informàtica i d'internet amb el mestre informàtic Joan Omar, la ciència i la tecnologia amb Irene Lapuente, la física i ballarina creadora de la mandarina de Newton, el món de la radioafició Manel Vázquez, president de la Unió de Radioaficionats de Catalunya, les novetats tecnològiques de l'univers de la comunicació amb Javier Otero i Marcos Montero, responsables de màrqueting i de transformació digital d'I5 UPC. Tot això a Ràdio 4 a través de la freqüència modulada de la TDT o en directe per internet. A més, posteriorment podeu escoltar el programa a la carta en el podcast de l'Altra Ràdio que es pot trobar en el web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.